En molts casos, l'adolescència s'inicia prematurament. El pas cada cop més accelerat de la infància a l'adolescència té com a conseqüència, entre d'altres, la pràctica extinció de la pubertat. L'accés a internet, cada cop més fàcil, ràpid i gratuït, i el massiu accés també a continguts apropiats, però també inapropiats, en edats molt primerenques, serà una de les claus rellevants del perquè de les adolescències prematures. Diversos estudis ens informen, entre d'altres, que la visualització de la pornografia comença entre els 8 i els 12 anys i en edats més avançades, entre els 13 i els 17, 7 de cada 10 adolescents consumeixen pornografia. Aquest fet és un dels motius pels quals cada vegada més adolescents presenten conductes sexuals de risc, normalitzant comportaments que visualitzen, per exemple, en la pornografia i que reprodueixen a la seva vida diària. Aquests comportaments poden ser, entre d'altres, una major promiscuïtat sexual, en molts casos degut a la pressió del propi grup d'iguals, la reducció de mètodes anticonceptius com el preservatiu, amb el que això comporta, embarassos no desitjats i malalties de transmissió sexual, o la normalització de conductes violentes en les relacions sexuals. També s'ha de tenir en compte que un altre dels comportaments sexuals de risc més extesos entre els adolescents és el sexting, el que anomenem en aquests moments l'enviament de fotografies a nivell de mòbil, xarxes socials, etc., de fotografies amb contingut sexual, amb les dificultats legals i o emocionals que això pot comportar. Complementàriament als comportaments sexuals de risc, molts nois i noies s'enganxen a una relació emocional complexa. Per què perduren les parelles tòxiques? En aquest sentit, l'orientació diagnòstica és molt important. Un adolescent pot haver tingut ocasionalment comportaments sexuals de risc o fins i tot una relació emocional inadequada, sense que aquests comportaments siguin necessàriament l'expressió d'un trastorn psicopatològic. Per contra, sabem que determinats trastorns psicopatològics tendeixen a expressar-se amb aquests comportaments. Dels més de 7.500 adolescents i joves atesos amb el Gamma-7, 3 de cada 4 manifesten haver tingut comportaments sexuals de risc i haver experimentat relacions emocionals inadequades. En aquest sentit, a la nostra xarxa assistencial, formada per centres de consultes externes, centres de dia i residencials, les anomenades escoles terapèutiques, elaborem un pla terapèutic individual, basant-nos, en primer lloc, en una orientació diagnòstica precisa i, posteriorment, en una intervenció terapèutica especialitzada adreçada tant a l'adolescent com a la seva família.